Bon dia, amigues i amics de Compromís, de nou així, a Brussel·les, al Parlament Europeu, al vostre Parlament. En una setmana intensíssima, amb sessió plenària a Estrasburg i amb un punt fonamental que ha aparegut en tots els mitjans de comunicació, l'aprovació definitiva del CETA, ja sabeu, del Tractat Econòmic Global, el Tractat de Comerç entre Canadà i la Unió Europea. Ha sigut aprovat per una àmplia majoria, però nosaltres hem votat en contra. Nosaltres sempre hem denunciat que aquest tipus de tractats és molt perillós i este, en concret, pot ser absolutament devastador per a la nostra ciutadania. Veureu que la majoria dels mitjans de comunicació presenten informes favorables i parlen de les bonances del comerç internacional. Però nosaltres tenim una informació totalment diferent. En primer lloc, volem denunciar la pressuposada il·legalitat del CETA. El CETA manté la construcció d'uns tribunals arbitraris de justícia independents de la justícia a la qual recorrem la resta de la ciutadania que haurien de tractar les disputes entre les empreses i els estats. Per què fer uns tribunals independents? Són aquests tribunals legals? Respecten la legalitat europea? Nosaltres el que volíem és demanar un dictamen del Tribunal de Justícia Europeu que diguera si sí o si no. Però la gran coalició, liberals, socialistes i populars, s'hi va negar. I per què es neguen si estan tan convençuts que això és legal? Primera qüestió que ens fa votar en contra. Una altra qüestió al voltant de les denominacions d'origen. Sabeu que és un tema fonamental per a la nostra economia i per als nostres agricultors. Una denominació d'origen no és només una qüestió comercial. Amaga darrere tota una història, tota una tradició, tota una feina ben feta. Doncs bé, sabeu que en general els països nord-americans són molt reticents a acceptar això i que ha acceptat unes quantes i això ha sabut valorar molt positivament per la Unió Europea. Però només unes quantes, què passa amb la resta? Queden absolutament desprotegides. Per cert, sabíeu que Canadà ja té registrada la marca València Oranges? Doncs bé, això és una realitat i les taronges podran entrar a la Unió Europea amb aquesta marca. Finalment, la qüestió dels llocs de treball. Hi ha informes que diuen que se quedaran moltíssims llocs de treball, però ja sabeu que els informes són relativament senzills de fer i d'argumentar, lamentablement. Nosaltres no anem a informes, anem a realitats. Què ha passat després de l'aprovació del NAFTA, que és l'acord comercial molt semblant entre Canadà, Estats Units i Mèxic? I això és una realitat, no és una suposició, doncs que s'han perdut més d'un milió de llocs de treball. Una autèntica barbaritat. Per això nosaltres, en consciència, votarem en contra. I ara falta la ratificació per part dels estats. Per tant, apel·lem a la mobilització ciutadana perquè encara podem evitar que ixe acord comercial, que pensem que seria molt perillós per a nosaltres, entre en marxa. I no he parlat del medi ambient. Sabeu que Canadà és el productor del petroli més brut del planeta, basat en l'explotació de les arenes bituminoses. Doncs bé, també s'ha tractat i aquest petroli que contamina una barbaritat en la seva producció podrà entrar lliurement a Europa i, per tant, estarem estimulant que es produïsca encara més. I no vull acabar esta crònica reduïda, breu, sense fer una referència a aquesta notícia que apareixia esta setmana en els mitjans europeus. L'estat espanyol està gastant la meitat dels fons que li dona la Unió Europea per a ajudar l'acollida de refugiats, està gastant aquests diners en repatriar immigrants i en invertir en els CIES, en el Centre d'Internament d'Estrangers. Una immoralitat, una vergonya que volem denunciar així, al Parlament Europeu, a Brussel·les, al vostre Parlament.